Vinga, buscadors! Comencem aquesta sèrie de vídeos de creixement personal amb el curs de numerologia evolutiva gratuït. A veure, intentaré resumir-ho perquè la numerologia, d'entrada ja, en aquest curs que us donaré, no hi posaré tot el que hi pot haver-hi. Perquè si aneu a veure la meva pàgina web, allà on hi ha això, tot el curs de numerologia que faig, diguem, de pagament, tant presencial com online, veureu que és llarg, són 12 classes d'hora i mitja. Perdó, són 16 classes, perquè he tingut que ampliar un mes més, degut a que faltava material, que no hi cabia amb les 12 classes. Bé, aquí no us donaré tot el que hi ha allà, com us dic, perquè és més complicat, hi ha més material i, evidentment, no puc posar-ho així, no? De manera gratuïta tot el curs. Però sí que us puc donar el més important i, sobretot, el més fàcil per obtenir informació valuosa per tu i pels altres, pels teus estimats, si vols. Llavors, en aquest curs de numerologia evolutiva que us començarem avui, trobareu que simplement a partir de la data de naixement, únicament podreu tenir un piló d'informació. Primer, per exemple, el que són els grans cicles de la vida. Nosaltres, igual que tenim la infantesa, la maduresa i la vellesa, a nivell resumit, els sers humans, també tenim a nivell de numerologia una sèrie de cicles. Tenim el gran cicle de la vida, que se'n diu el camí de vida, que és importantíssim conèixer-lo, perquè ens indica bàsicament el que venim a aprendre en aquesta vida, a nivell general, durant tota la vida. Després tenim una sèrie de cicles, de 3 cicles concrets, que divideixen la vida en 3 parts, que nosaltres en diguem formació, producció i collita, això ja en parlarem més endavant, i després també tenim una sèrie de 4 cicles més curts, la vida dividida en 4 parts, que en diguem realitzacions o experiències. I per últim tenim una cosa que també és molt important conèixer, que se'n diu l'any personal. L'any personal seria com l'energia que vivim durant un any. I anem vivint l'energia de cada número, l'1, el 2, el 3, el 4, per ordre, però no per ordre de naixement, de l'hora de naixement, del dia de naixement, sinó d'ordre, de l'1, el 2, el 3, el 4, però podem començar pel 4, per l'1, depèn de cada un. Però això hi ha un vídeo específic que parlaré d'això. I ens diu exactament el tipus d'energies que remenarem aquell dia, aquell any. Llavors hi ha anys en què és molt bo començar alguna cosa, de fet són els anys en què comencem, els anys 1, o en canvi hi ha anys en què el que fem és estar quiets parats i estabilitzar i solidificar el que hem fet fins a aquell moment, anys de recollir fruit de tot el que hem sembrat, etc. I això és molt útil per poder planificar una mica la nostra vida. Aleshores, també hi ha el número de força, l'energia. A vegades ens falta força, ens sentim cansats, necessitem energia. Llavors hi ha un número en concret que si apliques aquella manera de ser, veus com agafes la força que necessites. Hi ha el que en diuen els desafiaments, que són els problemes repetitius que ens anem trobant al llarg de la vida. Va molt bé saber-los perquè una vegada ho saps, pots corregir-los, no abans. Si tu vas visquent problemes però no saps de què venen, doncs no ho pots corregir. Quan tens això, aquesta informació t'ajuda a corregir-ho tot això i anar solucionant els problemes. Com vaig dir en l'anterior vídeo, en el primer de presentació, a mi m'han ajudat molt aquestes informacions a tenir una vida molt més tranquil·la, més relaxada, disfrutar més i anar evolucionant. Aleshores, vull que us quedi clar que això que us ensenyaré ara, que començo avui, és un curs pràctic, que serà útil per la vostra vida. No és teoria maca. De fet, a mi la teoria la faig servir molt poc, o sigui, sí que l'explico, però sempre que estigui associada a una manera pràctica, que sigui útil per viure. Ja he passat el temps, ja fa anys que de jove ho era molt, de ser una persona teòrica que sabia moltíssim, però que tot allò no li servia per res, perquè era teoria maca. Ara en aquest moment ni aprenc ni ensenyo res que no serveixi per millorar la nostra vida d'alguna manera. Llavors, aquest curs serà una manera fàcil que podràs aprendre, ja ho veuràs, fàcil perquè solament són sumes, màxim sumes i restes. No hi ha complicacions, no has de saber àlgebres ni res complicat. I tampoc perquè no hi ha més històries en la numerologia completa que faig normalment i que ensenyo a qui vol aprofundir, doncs hi ha una sèrie de càlculs més llargs i més complicats perquè utilitzem el nom i cognoms
de la persona, a més de la data de naixement. En aquest curs que us ensenyaré solament és la primera part, que és la dels números, la part de la data de naixement. I llavors això és molt més senzill de fer i, bueno, no tens tota la informació que et pot donar tot l'altre que us he dit, però és suficient com per començar a tenir una bona idea. I no solament per tu, com que la data de naixement la pots saber fàcilment, a la que preguntis, tothom se la sap en principi, doncs ho pots fer servir per les teves persones estimades, saber quins tens els teus fills, els teus pares, la parella, per als amics, veure per què, per exemple, amb un jefe no t'hi entens, o perquè amb un company de feina tens una sèrie de problemes, o al revés, perquè t'hi entens. Totes aquestes històries et pot ajudar d'una manera molt fàcil a aquest curs. Així que et convido a que et subscriguis i que vagis seguint tots aquests vídeos que ara aniré fent i aniré desenvolupant. Que consti que n'hi ha uns quants, perquè tinc que explicar tot això que t'he dit i, a més, què significa cada número. Perquè, clar, si no, no diré gran cosa. Si tu tens un any 1 i te queda així, simplement te diuen això, poca cosa sabràs. Però si tu saps què significa l'any 1, podràs entendre quina és l'energia que remenaràs. Doncs també hi haurà un vídeo per cada número, que són de l'1 al 9, i en numerologia hi ha 3 números especials, que se'n diuen números mestres, 11, 22, 33, i també en parlarem d'aquests. D'acord? I què signifiquen, què tenen d'especial. Bé, si teniu preguntes, podeu aprofitar-ho, en els comentaris, podeu preguntar el que vulgueu, que jo contesto. Sempre. D'acord? Doncs ens veiem en el proper vídeo.